Imagine de John Lennon, Tania Mondios. Y ahora nos tocará Fanny, otra canción, Fanny de Delia. Bon dia. Tradicionalment, la cultura valenciana disposava de cançons i de balls que servien de mecanisme per ajudar a processar el seu dolor als que experimentaven la mancança d'un ser estimat. Aquestes expressions culturals servien per a facilitar el procés de dol i actuaven com una via de catarsi per a la gestió emocional. En el cas específic d'esta cançó que es titula El velatori, es tracta de la pèrdua d'una criatura, ja que volíem posar el focus en l'extermini del col·lectiu més indefens de tot, el sacrifici dels xiquets i xiquetes que viuen aterroritzats, desnutrits, amputats, o que acaben sent massacrats perquè este genocidi no fa distincions d'edat i destrueix vides innocents d'éssers humans que l'únic crim que han comès ha sigut nàixer a Palestina i ser de procedència semita. Que curteta tenen la memòria els del govern israelià, no? Bé, amb aquesta cançó ens centrarem, com hem dit, en la població més vulnerable, amb la intenció explícita i gens dissimulada per la meva part de promoure l'autoconsciència i l'empatia envers situacions tan greus i injustes com esta, que porta més de 75 anys perpetuant-se. A vegades és necessari tocar temes delicats per a remoure consciències. Avui volem rescatar esta sàvia pràctica ancestral valenciana en senyal de condol i des del nostre profund respecte cap a qualsevol manera d'abordar el dol en les diferents cultures existents arreu del món, denunciem l'incompliment i atac en tota regla a l'ODS 16 que promou la pau i la justícia i en particular la vulneració del punt 16.2, el qual estipula l'obligació de protegir els xiquets enfront dels abusos i la violència. Des d'aquest espai fem una crida a la comunitat internacional per a exigir el cessament del genocidi de la població palestina. Amb tots vosaltres, el velatori. La teva veu deixa el cos, la pren veig que arriben, la teva veu deixa el cos, la teva veu deixa el cos i els vents la sembren pels camps i ells són llavor de flor. La teva veu deixa el cos i els vents la duen a les mans i ells són
al poble de Palestina. Ara només puc plorar. Gràcies. Ahora se desplegará la bandera en la fachada del ayuntamiento. Solo le pido a Dios que el dolor no me sea indiferente, que la reseca muerte no me encuentre, vacía y sola sin haber hecho lo suficiente. السلام عليكم.